Hola, què tal, policies en progrés? Avui estrenarem secció. Farem secció d'actualitat. Això pot anar molt bé, tant a Guàrdia Urbana, sobretot, i a Mossos els hi pot anar molt bé. Per tant, jo crec que és una bona oportunitat. Ficaré actualitat molt bàsica, però crec que és actualitat que anirà molt bé cara a qualsevol oposició. I res, ara aquest vídeo serà per ara a finals de novembre i cara a finals de desembre pues, faré el pròxim vídeo d'actualitat. Val, i res més, començaré. En quant a esports, actualitat d'esports. Bartomeu dimiteix amb la junta directiva, l'Espanyol compleix 120 anys, el nou campió de MotoGP, aquesta és important, és Joan Mir. Aquesta us l'heu de saber molt bé, ¿vale? Després aquesta també l'he apuntat, crec que és bastant important. Fins ara era Àlex Márquez. El nou company d'equip de Marc Márquez serà Pol Espargaró. Després, per altra banda, el nou campionat de Fórmula 1, pues Hamilton, que ja tindria 7 campionats i empata amb Michael Schumacher. Passem i bueno, l'última novetat així com a esports que ha passat al novembre és que Marc Gasol fitxa per el Los Angeles Lakers. Després de literatura tenim un parell de premis. Aquest no és del novembre, però l'he volgut ficar perquè considero que és molt important, ¿vale? Primer comencem per ordre. El Premi Cervantes 2020. El Premi Cervantes és el premi de major prestigi espanyol, ¿vale? El Premio Planeta és el de major dotació econòmica, però el Premio Cervantes és el de major prestigi. Si a mi me deixes a elegir entre prestigi i diners, pues agafo el de diners, no? Bueno, com a curiositat, aquest donen 125.000 euros i aquest donen 300.000 euros, ¿vale? Però bueno, el Premio Cervantes ha estat per Francisco Brines, que pertany a la generació del 50. Aquí, bueno, aquí teniu una mica el senyor i després una mica aquí tota la gent que pertany a la generació del 50, ¿vale? Anem a veure. I després, el Premi Planeta no és d'aquest mes, però a mi m'està costant memoritzar-lo i dir, va, doncs faig el vídeo per així pues, anar-lo repassant encara més i que se'm quedi d'una vegada. És per Eva García Sáenz d'Urturi amb Aquitània, val? Fins ara, bueno, és que jo els premis me'ls sé del 2019, però com són nous, aquí era Javier Cercas, amb Terra Alta, i aquí era el del 2019 del Cervantes, era Joan Margarit. O sigui, Planeta 2019 era Javier Cercas i Cervantes 2019 Joan Margarit. Però bueno, ja ens podem oblidar d'aquests noms i ens actualitzem al 2020. En quant a política, tenim el jutge que ja és com a... ha sortit molt ara en les notícies i ha causat molt rebombori, no, aquest jutge, però no ha fet res dolent, és bàsicament que té molta autoritat, per desgràcia té un físic aquest home que també fa que atregui l'atenció, no és precisament un físic bonic, no? I res, bueno, és important més que res saber qui és aquest home, val? Perquè està sortint molt a les notícies. Félix Alfonso Guevara, ¿vale? Després, en quant a música, Stay Homas nou àlbum, Desconfination, ¿vale? Després, eleccions dels Estats Units. Ja sabem que, bueno, portem mesos amb el tema d'eleccions dels Estats Units i us fico com les pinzellades més importants, ¿vale? Com bé sabeu, Joe Biden ha guanyat amb 306 de 538 vots electorals totals. És el 46è president dels Estats Units. És important aquesta dada, ¿vale? Per què? Perquè quan Felipe, millor dit, va ser coronat com a nou rei, van preguntar a una oposició quin número de rei és Felip VI, ¿vale? Per tant, tenia en compte pues, que és el 46è president dels Estats Units, ¿vale?
igual que Pedro Sánchez, saps? Ens hem de saber el número de president i quan fem les eleccions del febrer d'aquí de Catalunya, les eleccions autonòmiques, també mirarem tots els consellers i mirarem el president i el número de president, ¿vale? Després, vicepresidenta, Kamala Harris, importantíssima aquesta dona. És una dona... és la primera dona vicepresidenta dels Estats Units, val? També, bueno, és dona i negra, que ara ja sabem que hi ha molt rebombori allà als Estats Units per tractes de discriminació, vale? Tenint en compte això, i Joe Biden és un home vell, ha comentat que farà 4 anys i després segurament se retirarà. Per tant, la successora de Joe Biden cap a la presidència seria Kamala Harris. Per tant, l'hem de tenir com a molt important, perquè pot ser que sigui com... sense el com, que pot ser que sigui la nova candidata a la presidència dels Estats Units, val? Per tant, hem d'estar molt al loro amb aquesta senyora, vale? Després, l'esposa, que sense voler repetir aquí i aquí, i futura primera dama dels Estats Units, és Jill Biden. I després, bueno, recordar que Joe Biden pertany al Partit Demòcrata, el Trump és del Partit Republicà, ¿vale? I com a símbols, els demòcrates tenen un burro i els republicans tenen un elefant. Després, anem a parar, per desgràcia, a la secció de defuncions. Diego Armando Maradona, que jugava amb el 10, i he fet un recordatori de tots els equips pels quals ha jugat Diego Armando Maradona. Importants, importantíssims. Us pot sortir. Després, aquí no ho he ficat, el Diapodaen, el Pelusa, ¿vale? Per tant, bueno, anem a fer un recordatori de tots els equips, els Argentinos Juniors, del Boca Juniors, Futbol Club Barcelona, Nàpols, Sevilla, Newell's Old Boys i Boca Juniors, ¿vale? Després, recordem el 1986 que va ser el seu mundial, que el va guanyar i va fer, a més, contra Anglaterra, els seus 2 gols, que un va ser la mano de Dios i l'altre va ser el que se va driblar a tots els jugadors, amb sede important a Mèxic. Recordar aquestes dades, ¿vale? De Diego Armando Maradona. I, bueno, també va jugar, crec que el seu primer mundial al 1982, que va ser a Espanya, i sí com a destacable. I sí que ha jugat més mundials, però bueno, ja no hi ha... Si ho voleu mirar, ho podeu mirar, però crec que ja no hi ha res més així destacable. Després, bueno, ho podeu mirar, sí que hi ha coses destacables, però com a més important de la vida de Diego Armando Maradona són aquestes coses, val? Després, per desgràcia, va morir Jordi Llopart, que és el primer medallista espanyol a uns Jocs Olímpics, a Moscou, l'any 1980, perdó. Va aconseguir la medalla de plata i practicava marxa atlètica, ¿vale? Per tant, Jordi Llopart important, i si no m'equivoco també va ser campió del món, campió d'Europa de marxa atlètica també al 79, val? Després, altres notícies. Torna Trapero. Si us pregunten quin és el càrrec de Trapero, major, ¿vale? I res més. Estreno secció a aquest canal i res més. Me despedeixo ràpid. Espero que us hagi servit el vídeo. I res, molta força i molts ànims cap a les oposicions. Una abraçada.